L'any 2018 es va presentar una denúncia contra dos professors de l'aula de teatre de Lleida, i qui presentava aquesta denúncia era un grup de nou noies que entre els anys 2001 i 2008 van patir abusos sexuals per part dels dos professors. La denúncia, però, va ser arxivada. El cas havia prescrit perquè havien passat 10 anys des del moment en què s'havien produït els fets. Tot i això, dos periodistes del diari Ara van decidir investigar el cas, van parlar amb algunes de les noies que van ser alumnes de l'aula de teatre de Lleida i van publicar-ne un reportatge. Ara, i a partir de la investigació de la Núria Joanico i l'Albert Llimós, la Isabel Cuixet ha dirigit el documental El sostre groc, que vam anar a veure aquesta setmana passada, dijous, i que es podrà veure als cinemes a partir d'aquest divendres. El síndic de Greuges està investigant les denúncies sobre presumptes abusos sexuals a menors durant 20 anys comesos a l'aula municipal de teatre de Lleida. El veiem com un déu i el que ell ens deia, doncs, és el que fèiem. En aquell moment em sentia que era madura i que sabia perfectament el que feia. Però ara amb el temps em veig nena i em veig indefensa. Passaven coses en diferents espais de l'aula on tu no sabies el que li estava passant a l'alt. Ja vaig sentir que era seva, que tot anava com ell volia. És difícil escriure el que va passar. Explicar-ho torna a fer real. Recordo que em vaig començar a posar nerviosa i que no entenia molt bé per què, si era normal, si ens coneixem molt, si... Però és que em mirava diferent. Les veus que hem sentit són de la Cristina, la Goretti, la Míriam, la Sònia, la Marta, la Violeta Porta, l'Aida Flix, que són les protagonistes del documental, i crec que me'n descuido. Aida i Violeta, bona nit, com esteu? Molt bona nit. Hola, bona nit. Gràcies per venir. Gràcies per haver-nos convidat. Neu bastant fosques, també? Vull dir que... Sí. Avui és som el team cucaratge habitualment, avui no. No sabíem que vineu de negre. Us hauríem d'haver avisat. Sí. A la pròxima fem un dress code d'aquests. Sí. Em sembla bé. Sí. Gràcies per venir. Com esteu? Perquè tinc entès que sou de Lleida les dues, però no viviu a Lleida. Llavors, o sí que viu a Lleida? No. Has enganxat les dues que vivim a Madrid, de fet. Sí. Sempre ens ve gent que ha anat a viure a Madrid i ens sap com greu. Ja. Està bé, però allà a Madrid esteu bé? Tornaríeu, potser? Hi ha ratos de tot, eh? Sí. L'altre dia ens ho estàvem plantejant, de quan tornem a Barcelona. Sí. I tu, Aida, has estat també molt a Itàlia, no? Sí. I què? Si comparem Itàlia, Madrid i Lleida... Diferent. No, a Itàlia ha estat per feina i llavors encantadíssima de tornar allà sempre que hi ha feina, però també s'està molt bé a casa, òbviament. Clar. Què esteu fent ara de feina? Jo treballo, de fet, en una producció producció d'esdeveniments, treballo amb uns músics i faig organització, logística, oficina i tal. I compagino amb càstings d'actriu, també. He fet teatre en anglès, també, un projecte de teatre en anglès per instituts i escoles, que he fet molt a Madrid, també. Tu, Aida? Jo, ara res, fa 15 dies, una setmana... No, fa ja un mes, perdó. Vam presentar una sèrie a Itàlia, El Grande Gioco, i ara al febrer crec que rodarem la segona temporada, o sigui que tornaré cap a Itàlia. És que quan entres al teu Instagram a mi em va impressionar realment, perquè es veu que estàs molt posada dintre d'aquest univers italià, eh? Sí, dius, és italiana. Dius, aquesta noia és italiana. I no s'entén que no t'hagin trucat per la segona temporada de White Lotus, que no sé si has vist la sèrie, però passa a Sicília i penses, l'Aida, hi quedaria superbé. Ah, sí? Sí. Doncs si volen. Aquí queda el missatge, que et truquin. Italià el vas aprendre per anar a treballar o ja la portaves après de casa? No, l'italià el vaig aprendre perquè vaig estar a la sèrie del Secreto de Puente Viejo, que tenia molt més èxit a Itàlia, i clar, anant a fer entrevistes allà vaig dir, doncs anem a obrir portes també. Vaig viure allà 4 anys i va sortir feina i em vaig quedar allà. I l'italià s'aprèn fàcil, eh? És veritat. Vivint allà ja te'l saps. Et dono la raó. Sí, en 3 mesos, en realitat... Ja el parloteges una mica. Sí. Tu, Violeta, el parles bé l'italià? Feu pràctiques, a vegades? Uf, no, el meu ha sigut l'anglès, sempre. Bueno, pots anar a més llocs, amb l'anglès. Sí, és veritat. Amb l'italià, això és veritat. Va, ara esteu de promo del Sostre Groc, segurament la promo més especial i més estranya que mai fareu. Vosaltres sou dues de les protagonistes, ara entrarem a parlar del documental i tot plegat, però clar, si anem cronològicament amb tota aquesta història, en quin moment us trobeu un grup d'exalumnes de l'aula de teatre i comenceu a parlar d'allò que vau viure? Doncs en el moment que surt el tema del Me Too, ho parlem amb un grup
de dones de l'àmbit del teatre de Lleida i va sortir la pregunta de, bons, que si això passés a Lleida és tan petit que sabria, no? I la Goretti en aquest cas va dir o no. I llavors algunes de nosaltres ja havíem parlat i contactant amb més gent doncs vam sortir nou, que vam ser les que vam denunciar. Clar, això és als voltants de l'any 2018, no? Sí, més exacte. O menys. Decidiu denunciar? Sí. Decidim, no sabem molt bé el que decidim. Exacte. Perquè no sabíem, teníem en comú que ens havia passat algo, no sabíem tampoc la magnitud del que els havia passat a les altres. Tampoc volíem afectar a l'aula, sí, i a altra gent, llavors no sabíem ben bé cap a on tirar. Sí. Llavors van fer reunió per comunicar-ho amb l'alcalde de Lleida de llavors. Clar, perdoneu, però aquesta denúncia, el que sí. sigui que fos, és contra una persona. Dos. Contra dos Qui persones. Qui són? L'Antonio Gómez i el Rubén Escartín. Que en el seu dia van ser professors vostres professors, de teatre. Sí, i un director també de l'escola. Però, clar, quan dieu que no és ben bé una denúncia, és que acabeu anant a la policia a denunciar-ho o és més una denúncia pública la que feu? Té una part de denúncia pública i també té una part, l'alcalde, en el moment en què ho van posar en el seu coneixement, ell va dir això, ho he d'informar a Fiscalia. Llavors, ell ho va portar a Fiscalia i ens van cridar a declarar. Llavors, nosaltres inicialment pensàvem que estaríem protegides, que ningú sabria els nostres noms i que estàvem declarant en qualitat de testimonis, de no? Però després ens va arribar la resolució judicial on ens deien que hi havia indicis de delicte, però que aquests delictes, en el cas de ser certs, s'haurien prescrit, hi havia els nostres noms, i com si fóssim nosaltres els que haguéssim ficat la denúncia. I aquesta denúncia, aquesta carta amb aquests noms... Aquesta carta de Fiscalia va arribar també als dos denunciats. Bueno, el que nosaltres sabem és que va arribar al director de l'aula, que en aquell moment era ell. Llavors, clar, per tant, no va ser com una denúncia realment conscient, almenys en el primer moment. No, vam anar en qualitat de testimonis. I... Clar, que vam dir, hem de fer alguna cosa, clar. Però quan et passa alguna cosa així, com no saps per on comences, no? Exacte. I en el moment en què us vau trobar com havia acabat sent tot aquest procés, us vau sentir desprotegides de dir, ostres, això no és el que jo tenia al cap? O vau dir, doncs, ara, a per totes? Hi ha hagut molts moments de frustració. Sí. I de dir, com pot ser, amb el que costa anar a declarar, amb el que costa... parlar-ho entre nosaltres, organitzar-te. No volem fer mal a l'aula de teatre, d'acord? Com ho fem? Després que rebre una carta així com per escrit formal que et diu ha prescrit, no pots fer res, això va ser molt frustrant, sí, per exemple. Sí, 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 absolutament. Bueno, i que també els agressors rebessin els noms, sí, quan sí. potser vosaltres no volíeu, almenys en aquell moment, que se sapigués, no? Vull dir, tot com molt violent. És que sí. crec que si ells no van a declarar, no poden saber tampoc els nostres noms, no? O alguna cosa així. Llavors... va ser una mica estrany. Sí, també el món judicial és un món en el que si no... O sigui, molts cops llegeixes una citació i dius, però què he de fer, clar, no? Clar. Què m'estan dient que he de fer? Sí, no t'ho ensenyen a l'escola, això, eh? No. No, és una lògica tot especial. Tot el tema vocabulari, a part... I això que prescriguin les coses després de 10 anys em sembla estrany, però és un sí, una cosa que no... boja. Sí. Què anava a dir? Clar... les persones que han patit abusos no en són conscients a vegades al mateix moment que els estan patint i és una cosa que es desperta al cap d'uns anys. Mm-hmm. Llavors, veu tenir vosaltres algun moment, quan éreu joves i estàveu a l'aula, de compartir aquest malestar d'alguna manera sense ser conscients que era un abús, això? O s'us desperta quan us trobeu totes juntes? Òbviament hi ha alguna cosa en tu que et o sigui, que sap que no està bé, no? I... Però clar, tens 15 anys, no li dius abús, no sap, clar. I fa 15 anys no, ningú utilitzava la paraula abús. Clarament. Però sí que sabíem que estaven passant coses rares. I que ens afectaven en cert grau. I que ens afectaven i que nosaltres ens protegíem, no? Aquesta cosa de vas de bolo i et pot tocar dormir amb el profe, i et pot tocar compartir llit amb el profe. Nosaltres no ho enteníem com un abús, però sí que fèiem... anem a dormir i fèiem jo amb l'aire, sí, saps? Clar. I wow. era com... ta-ta-ta, i fèiem com equipet per no pringar, no? Perquè no et toqués. Sí. Al principio era muy sutil. Te voy a ayudar, sé que tienes potencial. Entonces era genial, ¿no? Era como, ve algo en mí, quiere explotarlo, vamos para allá, qué guay. Hasta que empezaron los besos en el cuello y cuando se acercaba más, que allí ya era como que me descolocó mucho y sentía un poco de... vergüenza,
porque lo hacía delante de mis compañeros. Asco y incomodidad. Él tenía pareja y lo sabíamos todos. Entonces era como, él no siente nada hacia mí, igual es algo provocativo para sacar algo de mí interpretativamente. Es más, él es tan inteligente que cuando veía que yo me sentía mal, por las noches me hablaba por el Messenger o me enviaba mensajes y era como, lo has hecho muy bien, eres muy buena. Como por la noche me relajaba y al día siguiente me volvía a poner en tensión. Aquesta és la veu de l'Aida en el documental. Hi ha una estadística que vosaltres comentàveu l'altre dia que vau fer un col·loqui després de la projecció a la Filmoteca de Catalunya, que deia que el 80% dels abusos sexuals els cometen persones de confiança i molt properes. I en el documental queda molt clar que l'Antonio era una persona molt admirada i estimada llavors pels alumnes. I llavors, la contradicció ha de ser enorme, no? Quan sí. Veus que estan passant com coses estranyes. Sí, perquè per un cantó veus que ets la seva preferida, et sents bé, no? de que un professor et valori i tot això, però per l'altre és el que diem abans, no? Que el teu cos sent que hi ha algo que no va bé, hi ha algo que t'aparta d'ell. A la Filmoteca ho vaig comentar, jo vaig patir atacs d'ansietat i jo em vaig rapar el cabell perquè no volia semblar femenina. No va servir de res, no? Però tu saps que hi ha algo que no vols o que no vols que ell percebi, no? És complicat, no sé. I es viu amb una solitud tremenda, m'imagino, perquè... Clar, jo, per exemple, amb la Cristina ho havia parlat, amb la Violeta també ho havíem comentat... Però això ja de petites, mentre us passava. Sí, de fet, gràcies a que la Cristina m'havia comentat algo i la Violeta, al documental ho comentem, que a Sada, en un viatge que vam fer, jo vaig... poder dormir amb elles i em van tapar el cul aquell dia. Sí, no, però n'hi va haver una que es va quedar... una que es va quedar amb ell. És clar. Molt bèstia tot això, perquè és que justament això que dèieu, que fèieu pinya i de dir, va, dormim juntes nosaltres aquesta nit per evitar dormir amb ell, tot això es veu al documental. Sí. És que a part d'haver-hi els vostres testimonis, que ja són prou sòlids i molt ferms, hi ha imatges que ho acompanyen i és que clarament sents com si estiguessis espiant per un foradet com era la dinàmica i te n'adones de dir, hòstia, és que això no és normal que passi. Impressiona molt realment, sí, veure els vídeos. Soc la Daniel i no sé què, l'Antonio va fer la posta de que si hi havia un noi guapo com a tècnic jo havia de lligar amb ell. ¡Obrigado! ¡Obrigado! ¡El pont! ¡Obrigado! Hem perdit el pont! Tenim el mar al costat del mar Atlàntic. Esas semanas nos íbamos a Sada, si no recuerdo mal, a Galícia, y teníamos... venia ell con nosotros. Ja hem arribat a l'hostal, al hostel. Més tard us l'ensenyarem. És una pesada, el tio, Marqueta, vale. Para't ja. De moment, us explicaré que aquí, aquesta nit, dormirà... Qui dormirà, nois, aquí? Tots. Clar, és això que dius tu, Marta, que en el documental, quan el veus, hi ha moltes imatges gravades amb aquelles primeres càmeres de principis dels 2000. A saco d'imatges que jo pensava, mare de Déu, tenen tot gravat. Clar, sí, sort, sí, docu reality, tio. Però que dur, no?, fer aquesta recerca, potser, en les càmeres vostres o d'aquí... No? En realitat, les imatges que surten no són exactament nostres, són de promocions d'abans o després, sí. I hem tingut moltíssima sort de que hi va haver gent que ho gravava tot i que ho conserve, sobretot, perquè... Bueno, has de tenir la sort de tenir la càmera aquella en concret o la targeta de memòria en la que volquessis tot allò. Veient les... O sigui, perdó, però veient les imatges, a mi el que em passava és que pensava, clar, també ha de ser molt heavy, perquè vull dir que es veia que també ja us ho estàveu passant bé, que també és el que explicàveu, que hi havia una part de no explicar-ho també a les famílies quan hi havia potser una mica de dir, ostres, això no està sent normal, perquè no volia que us desapuntessin, i també ha de ser fort adonar-te'n que un espai que era com presumptament segur, on us ho passàveu bé, que també deu tenir records maquíssims. Sí, amics, ara està com embrutat amb, no?, això, que... saps? Sí, sí. És que, clar, també pensa que tens 15 anys i que la teva rutina és anar 8 hores a un institut on tot és un rotllo, on estàs en una classe amb mogollon de gent, t'estan explicant uns rotllazos ahí d'assignatures que no t'interessen lo més mínim, i després tens 2 tardes a la setmana al refugi que disfrutes, que t'ho passes bé, que fas amics, que tens aquesta cosa de sortir els caps de setmana, pues, sigui això, sigui un equip de futbol o sigui... Sí, sí.
és el teu refugi, no? Ara seguirem parlant del documental, però abans del documental hi va haver la investigació i el reportatge del diari Ara. En alguna conversa ens parlen que ha passat alguna cosa a Lleida. I es va ser quan vam anar a Lleida, un divendres, i vam parlar amb alguna de les noies i vam veure la magnitud del tema. Feia fred, va arribar la Cristina amb els pèls molls encara, vam buscar un bar, no? I va ser quan em va dir portem 50.000 trobades que ens han servit per tirar endavant entre nosaltres. Ens hem reunit tantes vegades, ho hem parlat tant, que és un tema doncs, que estem preparades per començar-lo a explicar. Estem al 2019, que és quan la Núria Joanico i l'Albert Llimós, periodistes del diari Ara, comencen una investigació sobre els abusos al món del teatre que els porta a coincidir amb vosaltres. Quan veieu que dos periodistes s'interessen pel tema, què penseu vosaltres que heu dit que fer-vos públiques era una cosa que us feia patir? Teniu aquest dilema quan s'apropen? Sí, jo crec que teníem dilema de a veure cap on anirà això, no? A veure cap on acabarà de sortir, si sortiran els nostres noms, si sortiran les nostres fotos, a veure com anirà. Però alhora també teníem una cosa com de és que ho hem d'explicar, és que no pot ser, és que gràcies a la denúncia l'Antonio va deixar de fer classe a l'aula de teatre, però és que fins llavors estava donant classe. És que estem parlant de que l'altra persona dirigia un centre de teràpies alternatives a Lleida, on tenia contacte amb gent en moments molt vulnerables de la seva vida. És com, hem de fer alguna cosa. I no sabíem per on tirar, però teníem aquest nervi de hem de fer alguna cosa. I no només pel vostre cas, suposo que també, i per resoldre la vostra situació també, sinó també perquè al final explicar-ho serveix perquè moltes altres víctimes puguin dir ostres, jo també estic en aquesta foto, saps? En aquest relat. Exacte, és que també el fet de donar-te en compte de que no era una cosa entre tu i ell, sinó que era una cosa que estava passant al llarg del temps, hi havia una part de tu que dius és que si hagués denunciat abans, totes aquestes noies no haguessin vingut darrere, no? I havíem de fer alguna cosa. I com que havia prescrit, doncs encara més, no? Era de... hem de fer alguna cosa. Que es fes justícia a la vostra manera, clar. Sí. I no us havien contactat abans de cap altre diari, abans que ho fes el diari Ara? Sí. Sí o diari, no? Diari potser no. No. No, periodista. Bueno, també hem de dir que nosaltres teníem la gran sort de tenir dones a escena que ens feien de coixí una mica, no? I també quan ens ven molt afectades, sí, ja directament no ens passaven. O sigui, que vam tindre aquesta sort també de que elles com una mica... Potser no en som conscients. Sí, sí que és veritat que ens van contactar més gent per explicar la història, però no ho vam veure clar. No estàvem encara en el moment de poder explicar. Sí. Vull saber com ho va viure aquest moment la Núria Joanico, periodista del diari Ara. Núria, bona nit. Hola, bona nit. Com recordes el moment que us trobeu per primera vegada? Com va anar? Veu quedar per mail? Hi va haver uns whatsapps? Com va ser? Clar, nosaltres vam contactar amb elles a finals del 2019, principis del 2020, i en el meu cas va ser bastant virtual. Llavors el que ens trobàvem és que també estàvem en plena pandèmia, no? Al març ens van passar doncs això, no? Que volíem trobar-nos, però era aquell moment en què era la primera onada del coronavirus i no ens atrevíem gaire. Llavors, en el meu cas va ser bàsicament per telèfon, tot el que vam poder fer. Sí que és veritat que l'Albert Llimós va fer dues trobades a Lleida presencials, i així doncs vam anar construint la història abans de publicar-la. Clar, perquè tinc entès que vosaltres vau començar una investigació genèrica, per dir-ho d'alguna manera, sobre els abusos al món del teatre. Llavors jo volia preguntar per què aquest tema. És a dir, us havien arribat comentaris? Com és que vau tirar per aquí? No ens havia arribat res. L'Ara va encetar un equip d'investigació que encapçala l'Albert, i ell portava uns anys treballant, havia tractat casos d'abusos al món de l'esport, al món de l'església, i això, a la tardor del 2019, parlant-ho amb mi, que jo formo part de l'equip de cultura, em va dir, ostres, si hi ha hagut el Me Too als Estats Units, hi ha hagut tantes actrius que han alçat la veu i han parlat d'aquests abusos, com pot ser que a Catalunya no hi hagi ningú que ho hagi explicat? I la pregunta que ens van fer és, això és perquè no ha passat o perquè no s'ha explicat?
I nosaltres vam començar a picar a porta freda, a parlar amb actors, amb actrius, amb gent que coneixíem del món de les arts escèniques, preguntant-nos doncs, que si havíem viscut alguna situació d'abusos i si la volien explicar. No sabíem què ens trobaríem. I de seguida, al cap d'uns mesos, ens va arribar la història de l'Aula de Teatre de Lleida i ens va arribar, bueno, vam trobar-nos això, no?, amb un grup de noies que havien patit abusos, que s'havien trobat, que havien denunciat i que la Fiscalia els havia respost que havia prescrit, no?, el delicte. I llavors elles tenien moltes ganes d'explicar-ho, de fer-ho públic. Tinc la sensació també per un tema de visibilitzar una situació que no era normal i que fins aleshores doncs, a Lleida s'havia silenciat completament i va ser així com ho van tirar endavant. T'estan sentint, Núria? Vull dir que si li voleu dir alguna cosa, li podeu dir bonica. Alguna cosa. Hola. A mi em sembla molt, molt bèstia que realment demostra la importància que va tenir el fet del MeToo, que us inspirés d'una banda els periodistes a investigar i a dir no pot ser que aquí no hagi passat i a vosaltres que us donés ànims per voler-ho denunciar. O sigui, realment moltes vegades aquests moviments que neixen a les xarxes, que de vegades també els menys tenim, doncs aquí la importància, no?, d'una bona xarxa social, per això serveixen també. I, Núria, escolta'm una cosa, en un cas com aquest que ha prescrit, perquè han passat 10 anys i la justícia no hi pot fer res, el periodisme és una mica l'única forma de fer justícia, llavors? Clar, jo crec que això ho han de respondre més elles que jo, però sí que és veritat que arran de la seva història, nosaltres al reportatge vam recollir els seus casos, però també vam buscar alumnes més joves i ens vam adonar que també hi havia alumnes de generacions més joves que havien patit aquests abusos. I llavors això també queda recollit en el documental i és una manera de que potser en el seu cas la Fiscalia va respondre que havia prescrit, però si hi ha noves denúncies, el recorregut judicial doncs, pot tornar a tirar endavant. De fet, no sé si ho heu dit, però arran del documental el cas s'ha reobert i Fiscalia està tornant a investigar a partir dels testimonis d'aquestes noies joves que, com que van patir abusos més tard, és a dir, més propers en el temps, doncs ara no haurien prescrit. I suposo que arran del documental ara és probable que acabin sortint altres casos, com el de l'Aula de Teatre de Lleida a Catalunya. Llavors, no sé si des del diari Ara o tu personalment, si ja has rebut algun input o esteu treballant en algun altre cas. Sí, de fet, el cas de Lleida va ser el primer, després van publicar el cas de l'Institut del Teatre i n'han anat sortint més. Sobretot perquè quan publiques un reportatge o fas visibles els abusos d'alguna manera o altra, funcionen com un mirall, no? De fet, ens hi hem trobat molt també en passis del documental que hi ha gent del públic que s'hi veu molt reflectida i que se'ls desperta això que segurament havien enterrat durant anys i que també havien patit doncs, aquests abusos. Aleshores, si ens estem trobant doncs, que hi ha més gent que té ganes d'explicar-ho i estem treballant, sí. Mira, ara que dius això, quan sortíem de la Filmoteca dijous passat, vaig veure una noia que seia unes files darrere meu, d'uns 20 anys, acompanyada amb el seu pare i plorant, però molt, molt, i el seu pare consolant-la. I jo pensant, hòstia, és que és probable que algú que vingui a veure el documental se li despertin coses o que li vinguin coses al cap que potser doncs, no n'era conscient. Llavors, ja per acabar, Núria, hi ha un moment del documental, i és spoiler, però és igual, però és que és un moment que se'n va parar al cor, que apareixes tu amb el mans lliures i truques a l'Antonio. Sí. Com vas viure aquest moment de la gravació i com va anar? En realitat va ser bastant improvisat, perquè l'Antonio feia dies que l'estàvem buscant, que volíem parlar amb ell, no ens contestava, i va ser durant el rodatge que vam dir, va, ho tornem a provar. I en aquell moment doncs, ens va agafar el telèfon. Fins aleshores no sabíem si estava a Catalunya, si estava al Brasil, no sabíem res d'ell. I va ser una mica desconcertant perquè no pensava que, com que no ens havia agafat el telèfon altres vegades, doncs, sincerament no pensava que passés. A partir d'aquí jo crec que la seva resposta, com sol passar amb la gran majoria de persones que han comès aquests abusos, és bastant estereotípica, negar-ho tot, negar la realitat i fugir. És, en general, el comportament que tenen aquestes persones. I crec que queda bastant retratat.
i apareix en un moment del documental que és molt conclusiu, diguéssim, aquest moment. Núria, jo et volia preguntar de quina manera us poseu en contacte amb la Isabel Cuixet, si és ella que llegeix el reportatge al diari Ara i diu això té potencial per ser un documental, o si sou vosaltres que li oferiu? No, sí, va ser ella. O sigui, nosaltres vam publicar un dia i al cap d'un o dos dies, a través d'Instagram, ens va contactar la seva madreta i llavors vam organitzar una trobada amb la Isabel en què ella ens deia doncs, que havia llegit aquest reportatge, que l'havia tocat molt i que tenia ganes de fer alguna cosa. No sabia massa què volia fer, si una pel·lícula, si una sèrie, però que volia fer alguna cosa. Llavors, ella al principi ens demanava permís, però nosaltres li vam dir que el permís no ens l'havia de demanar nosaltres, clar, clar. Que els havia de demanar les noies. I res, vam fer de pont amb elles. Elles van fer una trobada per Zoom i va anar molt bé i llavors va ser com va tirar endavant. Núria Joanico, del diari Ara, moltes gràcies i enhorabona per la feina, perquè ha fet una feinada excel·lent. Increïble. Sí. I res, felicitar-te des d'aquí. Que vagi molt bé, una abraçada. A guanyar el Goya, molt... Núria. Ara. Moltíssimes gràcies. Que vagi adéu. Bé. Bona nit. Havia algo en mi que decía, pero es que yo tengo 15 años, es que él tiene 30. Y recuerdo como un problema de matemáticas de instituto que era como dos personas que una le dobla la edad a la otra. Como cuántas veces eso en la vida puede volver a pasar, ¿no? Hace tiempo que buscaba a alguien como tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Yo hubo un día que estaba en su casa y estaba en su cama y tenía un profe a cada lado. Es decir, estábamos los tres en la cama viendo una peli, viendo El último mohicano, y estaba yo en medio de la cama estirada con un profe en cada lado. Y entonces uno de ellos, Rubén, hizo como que se iba, eran las 12 y pico de la noche o así, hizo como que se iba, pero hizo una cosa, o sea, en lugar de levantarse, coger la chaqueta e irse, hizo como una cosa rara, como que se caía de la cama, como que se iba por el suelo y se fue por el pasillo a por la chaqueta y allá encendió la luz del pasillo. Y ahora con los años veo que se estaba yendo para dejarle vía libre conmigo, que tenía 15 años, estaba en su casa. És la veu de la Violeta Porta, que avui ens acompanya, amb l'Aida Flix, dues de les protagonistes del documental El sostre groc, nominat a un Goya, una hora i mitja de documental. Us l'heu volgut, pogut mirar? Quantes vegades? Perquè entenc també que veu supervisar-ho, vull dir-te que... Sí. Sí, vam fer un passe a Barcelona en una sala petita com quan estava mig muntant encara, sí. I després l'hem vist a Donosti, l'hem vist a Lleida, i ja sortim de la sala. Ja... I potser aquí a Barcelona el tornarem a veure. Potser a Barcelona el veurem. Però no... Molt puntual. Si anem amb algun col·loqui, no, intentem no veure-ho cada vegada que hi anem. Clar, hi ha un moment que us proposen que us poseu davant de la càmera i que ho expliqueu. És complicat, m'imagino, posar-te davant la càmera i tornar a explicar tot això, perquè no sé si ho havíeu verbalitzat mai d'aquesta manera. Sabent que ho veurà també bastanta gent, segurament. Sí, jo crec que quan gravàvem no érem conscients. Hi ha un punt també que et tires endavant i dius, jo no sé cap on va això, no sé cap on desembocarà parlar amb l'Albert Llimós i amb la Núria Jònico. Jo recordo també anar a l'advocada, a la Carla Vall, i fer-li allí una vomitada de coses i no ser molt conscient de cap on portaria això. En el cas del dia que vam gravar, els dies que vam gravar amb la Isabel Cuixet, també va ser com... Hi havia tantes emocions, també de trobar-nos. No ens havíem trobat mai les 9. No. La primera vegada va ser el primer dia que vam rodar. Sí. Al Parador. Hi ha algunes imatges que torneu a l'aula de teatre de Lleida després de molts anys, que no sé si havíeu tornat mai. I això ha de ser també un moment que recordareu. No sé com el vau viure, aquest moment. Sí, va ser... Sí, va ser un moment delicat perquè no havíem tornat, la gran majoria, i estàvem segons quines sales, ens removien coses. Però jo crec que aquell dia també ens vam fer les paus amb l'escola i vam veure que no era tant l'escola, sinó les dues persones que estaven dins. Llavors, va ser molt sanador. És un documental dur, Sí, a veure, et deixa destrossat, però és que s'ha de veure.
Després de la projecció a la Filmoteca de Catalunya dijous, que nosaltres vam poder venir de públic, la gent podia fer preguntes. I aquí vam patir. Perquè ens aquí miràvem vam patir i molt, vam dir, noies. Sí, perquè, clar, la gent, hi ha molta gent que vol fer reflexions, hi ha molta gent que fa preguntes que dius... Ai. Més que una pregunta és una reflexió, això a classe també ve a passar, el mires sí. malament. De dir, ai, mare meva, la xapa que em fotràs ara. No, i crec que la vas respondre tu, aquesta que em vaig apuntar, perquè vaig pensar que això deu ser bastant habitual que s'hagin de sentir dir aquestes coses. Us van preguntar, a casa els pares no ho veien, que us passava alguna cosa? Que és gairebé com dir, és culpa teva. O sigui, no sé, és que em sembla bojíssim que encara hi hagi gent que pregunti aquestes coses, saps? Sí, va ser una pregunta que després la vam comentar. Va ser la primera vegada que ens trobàvem, això. Sí, també. És veritat. Sí. És veritat. Però sí, és veritat, sembla que és culpa... És que és aquesta cosa de que és culpa teva haver viscut un abús, és culpa teva haver estat allà, o és culpa teva que et sortissin els pits quan tenies 13 anys, és que quina barra. O que hi ha gent que pot dir, i com és que no van denunciar abans? No? Sí. És també la pregunta que es pot fer molta gent. Sí. I llavors què els hi responeu amb això? Bueno, però fixa't, es fa quan es pot. Sí, jo vaig trobar que teníeu molta paciència. Sí. I que sí, aquestes no preguntes les feia gent conscienciada que havia volgut anar a veure aquest documental. Per tant, imagina't les preguntes que farien gent a qui li poses aquest documental sense haver preguntat. És a dir, és que això et demostra clarament que estem tan enrere en moltes coses. Jo crec que ara que us passarà una cosa que crec que seria sana que passés, i és que moltes noies veuran aquest documental, algunes d'elles potser estan passant una situació similar a la que vau passar a vosaltres i voldran contactar-vos, escriure-us per Instagram. Ja heu pensat en això, què els direu? I heu pensat que això podia passar? Teniu ganes que passi? De fet, al final del documental deixem un mail de contacte amb nosaltres, que és noucercle@gmail.com. Nosaltres no som psicòlogues, nosaltres el que podem fer és el que va fer Dones Ascent amb nosaltres, que és escoltar, acompanyar i derivar a el que elles necessitin. Si necessiten una abogada, si necessiten una psicòloga, doncs poder-les acompanyar en aquest sentit. Nosaltres vam tenir la sort de tenir Dones Ascent que doncs això que ens va fer de coixí i que quan no sabíem cap a on tirar, elles ens van redirigir i és una mica el que volem fer nosaltres. Sí, és molt difícil. Jo, personalment, si no ens haguéssim reunit les 9, no hagués sigut conscient de que allò era un abús. Llavors, jo em fico la pell d'aquestes noies que no tenen ningú amb qui parlar, o que parles amb ton pare o amb la teva germana i et diu, bueno, no n'hi ha per tant. O coses també que ens diuen de, bueno, això ens ha passat a totes, que això també m'ho ha dit alguna tieta o algú de la família, que és com, bueno, ens ha passat a totes. Com. És com, bueno, encara que fos així, hem de poder-ho denunciar. Exacte, sí. Llavors, també volem ser aquest coixí que algú necessiti per poder parlar. El síndic de Greuges està investigant les denúncies sobre presumptes abusos sexuals a menors durant 20 anys comesos a l'Aula Municipal de Teatre de Lleida. El veiem com un déu i el que ell ens deia doncs és el que fèiem. El documental es podrà veure als cinemes a partir d'aquest divendres, el que dèiem, una hora i mitja. És bastant dur, s'ha de veure, convideu a molta gent que el vegin, és molt important que el vegi molta gent. I res, Violeta, Aida, gràcies per haver vingut. Enhorabona pel que esteu fent. És que l'altre dia ho dèiem, dic, ara si sortim aquí fora, no sé com felicitar-les, saps? Per dir felicitats, per què? Bueno, per haver-ho explicat i per haver donat la cara. Que vagi molt bé, gràcies per venir. Sí, i que d'aquí poc se sabran nominacions als Gaudí. I als Goya. Els Goya ja estan nominades. Quins nervis, hi anireu totes? Els Gaudí encara no se sap. No ho sabem. No estaria bé que hi anéssim totes. Però sí, que potser no podeu aconseguir entrades per tothom. No sé. Clar, en principi hi ha poques entrades per pel·lícula. Tant de bo. Ojalà. L'Isabel Cuixet és molt fiestera? És a dir, si guanyeu alguna cosa, creieu que muntarà una bona... Celebrarem, òbviament. Sí, no? Home, sí. Clar que sí, crec que sí. Tant de bo, que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Bona nit. Bona nit.